nosaltres som. Qui som? Nosaltres som. Qui som? Nosaltres som. Qui som? Els ambaixadors del Carnaval. Ja és aquí el Carnaval, així ho han fet saber els 7 ambaixadors del rei Carnestoltes que, vinguts de les 7 viles il·lustres, han portat la disbauxa a la ciutat per als propers 7 dies. Han fet seu al Mercat de la Concepció, on han recorregut cada racó per anunciar als barcelonins que el rei dels Pocasoltes és a punt d'arribar. I esperem a tu, i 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 a tu. L'esperit del Carnaval ha envaït el mercat on per uns dies tot s'hi val. Així, els tres porquets són ara els encarregats de vendre el peix. Bueno, per trencar una mica de monotonia, per canviar una mica. Mercat sempre hi ha vida, s'ha d'anar al mercat. Una gallina compra a la parada de la Pocahontas i un mosqueter fotografia un grup d'abelles, mentre una de les parades s'ha convertit en una autèntica obra de teatre. Som unes princeses d'un regne medieval. Tenim un conte fet per nosaltres expressament, un regne encremaliat. Som 7 germanes, 6 germanes i un germà que anem pel bosc i que veu el nostre germà en un pou i l'hem de rescatar. Les paradistes que un any més se sumen, com fan en molts dels mercats municipals, amb aquesta festa, donant color ja no només amb els seus productes, sinó també amb les seves disfresses. Dijous Gras és sinònim de coques de llardons, de botifarra d'ou i de truites. Les millors s'han disputat els guardons del tradicional concurs de truites, que també ha tingut una competició virtual on el guanyador ha vençut la votació popular amb una recepta d'allò més tradicional. Coure primer els cendres, quan estigui una mica cuits, i posem una miqueta de cansalada, els trossets de botifarra i la mongeta. Ho saltegem tot una miqueta junt i ho passem amb els ous que ja hem batut i fem la truita. Llavors hi ha la traça de cadascú. La gresca ha estat acompanyada per la música de la Big Band Blue de l'Escola de la Concepció, que també participarà en l'enterrament de la sardina. Visca!